El señor Camps va a firmar el día abans de la seva dimissió l'ampliació del contracte amb Eccleston. I vostè, senyor Fabra, de moment ja li ha deixat un regalet als empresaris de l'ensenyament concertat, la majoria congregacions religioses. El blindatge dels concerts per a 6 anys, més enllà d'una legislatura. Perquè la dreta, que es diu molt liberal i que parla de defensar el lliure mercat i la iniciativa privada, sempre ha fet el mateix amb els serveis públics. És un programa d'extermini en 3 fases. Primer els parasita, després els degrada, deteriorant el seu prestigi social i beneficiant la competència privada. I per últim els privatitza o directament els desmantella.